partit d'avui, pues, no sé, que guanyi el millor. Bueno, els millors som nosaltres, eh? Pues, no sé, això, i ja està. Per quin canal és, això? Per Barça TV, la meva. Ah, doncs, ja m'ho arreglaràs, eh? Adéu. Sí, sí, miracles a Lourdes. Escolta, Sandro, que el Roures tingui els drets del Barça i que controli Barça TV... Mira, si paga, ens anirà bé per tapar el forat de la porta. Què, jalem o què? Què vols? Dos Frankfurt, si us... El Roures també? Sí, és que també s'ha quedat amb la concessió dels Frankfurt, oi, Jaume? Una mica de ketchup? Sí, gràcies. Sandro, hi ha alguna cosa que no controli? Bona nit i benvinguts a l'estadi. El Futbol Club Barcelona presenta la següent alineació. Valdés, Alves, Puyol, Piqué... Sandro, si controla els horaris, la tele, els Frankfurt i la megafonia, hi haurà un dia que controlarà... Alexis, Messi. Merda! No havia pensat que... Jo també. Però encara mano jo, tu. Sí, sí. Jaume! Jaume, ja n'hi ha prou! No pot ser que paris tanta responsabilitat dins del club. No pot ser que siguis tu també qui neteja els vidres. Ara que ho dius, tens raó. Molt millor. No em referia a això, Jaume! No, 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 aquí! No, no, no! Jaume! Jaume! ¡Qué bueno! ¡Sandro, punto de caerse! Doncs a mi no em fa gaire gràcia. I a més, trobo que el Roures té massa poder i això no pot ser bo. A mi me da igual. ¿Por qué? Bueno, porque Jaume es mi amigo. Y si él tiene poder, yo tengo poder. De hecho, me ha dado su mando... Oh, és el comandament del poder! Compte amb això, Johan! Com deia Plató, un gran poder comporta una gran responsabilitat. Ah, no, això ho deia el tiet de l'Spiderman. Bueno, és igual, tu, al tanto, aquest comandament no es pot fer servir com si fos una... Qué pesado! I ara, ara hi apareixerà una xica con un bon par de peres! Va! Ya tengo postre. Y tú te esperas.